100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El Juego del Calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Hola, què tal? Molt bon mes per acompanyar la setmana. Esperem que bé. Nosaltres, fantàstics, així, en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Però el contingut d'avui no està gravat així mateix, sinó que ens anem fins a la plaça Prado de Gandia, perquè arriba l'última cita en esta nova edició de Fira Mercat Gandia. Saben que és tot un èxit. Esta última edició, Fira Mercat Gandia, ha barrejat el que són les tradicionals fires amb altres més tècniques. Esta última cita, ja inaugurada, està dedicada al sector audiovisual. Així és que anem a conèixer el que ha donat de si la inauguració de Fira Mercat Gandia, esta última edició dedicada al sector audiovisual. Ens traslladem fins a la plaça Prado. Disseny gràfic, fotografia, vídeo i molt més. De què estem parlant? Estem parlant de la Fira Mercat Gandia, la seva última oferta d'esta edició fantàstica dedicada al sector audiovisual. Canvia el dia important. Estan veient-nos dijous. Això vol dir que es va inaugurar ahir dimecres. Podem veure-ho vindre així durant tot el dia. I demà divendres serà l'últim dia, matí i vesprada, per a disfrutar. Si estan pensant fer algun reportatge, tenir un negoci i volen mostrar-se a través de disseny gràfic, així hi ha creativitat i professionalitat. Han d'acostar-se perquè de ben segur que troben el que estan buscant. Anem a visitar alguns estants participants, però arrenquem, com sempre, amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, Ferran Martínez. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Per última vegada en esta edició, perquè tornarà Fira Mercat Gandia, i tanquem amb els serveis audiovisuals. Sí, és l'última d'esta tanda de la segona, edició, tercera edició, i efectivament haurem de tornar perquè ja tenim a punt la quarta, no? Però això ja parlarem. Sí. Jo no sé, podeu comprovar-ho i ara imagine que ho veureu en detall, però és una fira magnífica, de veritat. Se ho han currat, esta fira de serveis audiovisuals, que d'entrada reuneix una varietat enorme. No sé, no sols és fotografia i vídeo, sinó que a més s'inclou atrezzo per a decoracions determinades, serveis de drons per a fotografia o filmació aèrea, disseny gràfic, productora de cine, s'ha dit, és, i bueno, la veritat és que jo crec que val la pena. O bé les persones que tenen que celebrar un event tenen una oportunitat claríssima, sí, de veure què poden fer per a immortalitzar aquest event amb les imatges que puguen gravar aquests professionals, sinó que, a més, les empreses, per exemple, s'hi poden trobar també bueno, una oferta riquíssima. No? Sí. També, com sempre, en les activitats que organitzem divulgatives, tindré l'oportunitat el divendres dels alumnes de l'Institut de les Events del grau mitjà Imatge i so, efectivament. Estava pensant, sí, efectivament, el divendres, efectivament. Quan venen, és l'últim dia que ara en parlarem. Efectivament. I llavors venen així, mantindran unes xerrades per a aquests professionals i jo crec que, d'alguna manera, els serveis que va prestar aquesta fira jo crec que són magnífics, de primera línia, i a més en professionals absolutament contrastats. I a més, bueno, acabem de veure l'espai on estan aquest alumnat, els futurs professionals d'aquest sector audiovisual. Comentava que estem, a més, estem parlant, Ferran, suposo que agrairan, i bona cosa, la resta també, però sobretot aquest sector que durant la pandèmia s'ha vist molt afectat per la suspensió, no? Per el cessament de les activitats d'aquestes celebracions
que ells van a cobrir com a professionals, i això també suposa una espenta i demostrar també que són professionals i també hi ha varietat absoluta i així podem trobar el que necessitem. I ells tenen ganes de ja anar a recuperar tota aquesta normalitat. Efectivament, probablement ha sigut un dels sectors més afectats, indiscutiblement, no? I la veritat és que portem una sèrie de porten en l'associació que han creat. Porten ja uns mesos fent acte de presència per a la seva promoció, i la veritat és que jo crec que és absolutament merescuda, perquè és un sector pràcticament desconegut, i des de luego jo crec que el profà, el que no està relacionat en aquest món, el món audiovisual, dels serveis audiovisuals, probablement tenim una visió molt limitada. Aquesta gent realment són artistes, vull dir, artistes que presten el seu art al servei de, o bé dels particulars o bé de les empreses, però, i això es veu quan es veu en detall, es parla amb ells, i això jo crec que és una de les qüestions més rellevants d'aquesta fira, que és una oportunitat per a veure realment l'alcanç d'aquesta qualificació tan alta que tenen aquests professionals. Vostè ho ha dit al principi, no només fotografia, vídeo, que és la base, podríem dir, d'aquest sector, sinó que, a més, les noves tecnologies, i ara ho comprovarem a la visita, les noves tecnologies han aportat noves maneres de treballar. Sí, efectivament. Per exemple, jo diria, parlava-lo dels drons, és a dir, ja sabem que els drons estan siguent usats de forma molt intensa en temes audiovisuals, però aquí ho tenim a l'abast, és a dir, però per exemple el tema de pantalles, un dels expositors, jo desconeixia el món en quant a la creativitat traslladada als fons i a les pantalles, és espectacular, no? Vull dir, jo crec que paga la pena vindre, mirar i comprovar, preguntar, és a dir, estan a més encantats i disposaíssims a prestar aquest servei a nivell d'informació, i òbviament si cal contractar, pues millor, sí, no? Sí, allò important és tancar negoci, sí, per contractes, que és important. Ara farem la visita i, de fet, una de les parades, dues de les parades serà per a veure l'empresa que treballa en drons, també per a veure el món este fantàstic de les pantalles, però per últim, la gent està veient-nos dijous, es va inaugurar ahir dimecres, divendres, avui tot el dia, sí. Divendres tot el dia, canvia, s'avança, no és de dijous a dissabte com és habitual, sinó de dimecres, sí, a divendres, i això té que veure per al ritme de faena d'este sector. És la qüestió. És l'única fira en què hem acceptat l'excepcionalitat del dissabte. El dissabte és un dia de màxima ocupació. No podíem... Tenen molta faena. Tenen molta faena. No podíem exigir-los que sacrificaren un dia de la seva feina muntant dissabte. Així que la gent tindrà que espavilar i vindre demà divendres o avui mateix, no? Vull dir que... I jo crec que de veritat paga la pena. I a més se ho han currat, de veritat, se ho han currat. Bueno, Ferran, encara està en marxa, això no, esta fira dedicada al sector audiovisual no fa més que obrir les portes, però ha estat un plaer visitar en esta tercera edició, i de quan acabe esta, que acaba demà divendres, ja parlarem, sí, de la pròxima. Parlarem. La propera hi haurà alguna sorpresa, i des de luego hem tornat a recuperar, ja que podem, les arrels més tradicionals de les nostres, alguna de les antigues hem recuperat, ja ho anunciarem. Perfecte. Gràcies, Ferran. Gràcies a vosaltres, gràcies, com sempre. Ja saben, tenen tot el dia d'avui, demà divendres tot el dia, per a visitar esta fira mercat dedicada a serveis audiovisuals. Tenen ganes de veure algunes de les zones de les empreses que participen? Pues si volen, ens acompanyen. Serveis audiovisuals són els protagonistes en esta última fira Mercat Gandia, última d'esta tercera edició, perquè ja han escoltat al regidor Ferran Martínez que això continuarà, però ja en parlaré. De moment anem a fer el recorregut. Ja saben que ens agrada mostrar-los allò que poden trobar si venen així. Recorden, avui tot el dia i demà divendres també poden acostar-se si estan preparant algun moment especial, o si a nivell particular li agrada immortalitzar alguns moments, han d'acudir així i aprofitar, perquè així podem trobar de tot. Per exemple, Vila i Vidal. Majo, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, havíeu d'estar, no? Havies d'estar en esta fira Mercat Gandia, perquè és important, no? Sempre és una espenta que dona una difusió al sector,
i després de tot el temps de pandèmia, en tota la paralització d'activitats, és ben rebut, no?, esta mostra que feu ací. Sí, teníem moltes ganes de que, per lo menos, es veguera físicament la feina que fem, no a soles d'una manera visual des de la web o redes socials, sinó era prou important que ens veguérem la finalitat, l'acabat del treball que teníem. Quants anys en el sector? Més o menys. Més o menys uns 7, quasi. N'hi ha una associació, comenta'ns, parla'ns, perquè diuen que la unió fa la força, ja vos van conèixer a través d'una exposició en el mateix passeig de les Germanies. Comenta'ns perquè és important saber que hi ha una associació que reuneix els professionals. Sí, van fer la que vas veure, o sea, unes lones promocionals, en este cas, i la següent que van fer, que era una miqueta més cultural, eren collales. Sí. La idea era, pues, lo que vam parlar d'un principi entre tots, que volíem fer una unió de tot el sector professional, tant de vídeo com de foto, per a tindre una força, una informació entre tots, un recolzament, perquè sol ser un sector prou individual, en este cas el millor és que estiguem tots juntets. Sí, així és. Comenta'ns, perquè tu així vas a mostrar i a vendre el que tu fas. Sí, el treball que fem normalment, el que abarquem més és el reportatge social, en este cas són les bodes, el que passa que també treballem el tema de producte, que crec que cara a les empreses és prou important. Doncs bé, Majo, Vila i Vidal, moltes gràcies, enhorabona per la tasca i esperem que recupereu pronte la normalitat absoluta pel que fa al vostre sector. Moltíssimes gràcies. Adéu. Seguim nosaltres recorregant perquè, ja veuen, així trobaran tot el que necessiten, des de lo bàsic, que són vídeos, fotografies, fins a noves tecnologies, que ara comprovarem. Un altre expositor, Dani Balsera. Així el tenim, Dani. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, comentava lo mismo que le he preguntado a Majo. Importante, no podías fallar a esta cita en Fira Mercat Gandia, dedicada al sector. ¿A qué te dedicas desde hace mucho tiempo? Pues ahora unos 10 años abrimos el estudio. Bueno, trabajamos fotografía social y también ahora estamos haciendo un poquito para empresas, eventos y demás. Y bueno, desde hace unos 10 años estamos trabajando. Ya recuperando la normalidad después del tiempo duro de pandemia, ¿no? Que se anuló todo completamente y no había nada que reflejar, no habían actos que reflejar, ¿no? Exacto, sí. De hecho, hemos estado casi 8 meses sin ningún evento, que eso creo que en la historia no se había pasado. Sí. Y ahora sí, este año se ha retomado y esperemos que el año que viene parece que va a ser muy buen año. Una última pregunta. Bueno, tú ofreces fotografía, eres fotógrafo. Sí. Bueno, vemos aquí que la nueva la tecnología ha evolucionado, sí, llama la atención las cámaras que se utilizaban antes. Para nada utilizas estas cámaras. No, ahora ya vamos cambiando la tecnología, todo digital, álbumes digitales, y en analógico sí disparamos, pero de manera más puntual y para disfrutar nosotros. Ah. Para los trabajos es un poquito complicado. Sí. Dani, una última cuestión. Aquí vemos, no sé si mi compañero Paco, vemos una fotografía en cuanto a la localización, la ubicación, el escenario. Afortunadamente se prestan los clientes a una mayor creatividad y salirse de lo normal, ¿no? Aquí tenemos un buen ejemplo. Sí, de hecho, normalmente nuestro estilo de fotografía lo que consideramos es que llama a un tipo de cliente que quiere arriesgar. Entonces, en Dani Balsera lo que intentamos es eso, darle el servicio que los clientes quieren, ¿no? Que los que vienen a buscarnos quieren algo que no sea lo habitual, algo más arriesgado y algo más divertido, en fin. Pues nada, a disfrutar de esta Fira Mercat Gandia. Gracias, gracias. Seguim nosaltres. Bueno, en este moment ja estan els responsables polítics. Això vol dir que van a procedir a la inauguració oficial d'esta Fira Mercat Gandia amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç al capdavant, perquè així hi ha molt que veure. A més, és més que atractiva. Per exemple, no només parlem de fotografia, de vídeo, també parlem així, per exemple, ja veuen, elements per a la publicitat del seu negoci, Escarabat, disseny gràfic i impressió. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Escarabat, estáis en el centro de Gandia. ¿Desde cuánto?
¿Cuánto tiempo en este negocio? A ver, llevamos más de 10 años dedicándonos a lo que son los servicios de impresión y diseño. Ah. Y bueno, la verdad que muy bien, porque estamos enfocados a pymes y a eventos. Y aquí hemos traído un poquito muestra de lo que hacemos. Una muestra. Vemos que esto es, el cliente es tanto particular como Exacto. empresas. Sí, porque al final es todo un branding, que puede ser desde el desarrollo de una boda, que se crea una marca con diferentes aplicaciones, hasta un negocio, que aquí hemos puesto, bueno, nuestro ejemplo sería nuestra marca, donde se puede desarrollar en todo tipo de productos y materiales y lo que tú quieras. La gente os busca porque quiere que un momento muy especial sea todavía más especial. Qué responsabilidad, ¿no? Pues sí, la verdad que sí, más que nada porque queremos que ese día brille claro. y todo, al final, todos los recuerdos cuentan, ¿no? No solo el gran día, sino todo. Lo que se queda de ese día. Y, por cierto, hay variedad absoluta en cuanto a diseño, en cuanto a soportes, ¿no? Sí. Que si fuéramos realmente a repasarlo todo, nos sorprenderíamos. Sí, aquí traemos una pequeña muestra, pero la verdad hay que mucho más detrás de todo esto. Al final, bueno, es todo muy creativo, no hay mínimos y podemos hacer cualquier cosa que nos pidan, vamos. El cliente manda en este caso. Sí, totalmente. Perfecto, pues de acuerdo, muchísimas gracias, enhorabuena y a disfrutar de Fira Mercagandia. Muchas gracias a vosotros. Siempre lo haces, pero sí, porque son, estén en la coberta, ya saben, de Plaza Prado, en la Parc Coberta, y así está repleto de empresas dedicadas. Comentaba, nuevas tecnologías, la última tecnología, así beben. El dron, evidentment, que és el protagonista per a captar imatges, especialment en els mitjans de comunicació. I si veuen, a si mateixa, el nostre company es veurà en la mateixa pantalla que tenim així, així està la pantalla del nostre company, que efectivament és la protagonista, el dron. I volem conèixer, perquè el dron està així present de la mà de Enlairat Produccions. Muy buenas tardes. Buenas, esperada. Bueno, veiem el dron, que és el... El protagonista, sí. ¿no? Evidentment, jo suposo que ha portat moltes, moltes possibilitats el que és el sector audiovisual. Sí, la veritat que és algo molt innovador, el dron. És algo que ha canviat el punt de vista de l'audiovisual a nivell directes, a nivell produccions de cine, a nivell de tot. Ha facilitat molt, penso jo, les faenes a l'audiovisual. Estem parlant d'Enlairat Produccions. Des de quan en el sector? Des de quan existim? Nosaltres portem uns 15 anys ja treballant. Tema dron és algo que vam clavar a partir de 2014, que és quan va començar tot a manejar-se una mica del dron, perquè nosaltres som una productora que fem una mica de tot, però vam decidir donar el pas en 2014, diferenciar-nos i pues traure'ns el carnet de pilot de dron, legalitzar tot, perquè això té uns carnets, uns permisos, i bueno, en 2014 vam decidir que era algo innovador i vam decidir apostar, i la veritat que des d'aquell entonces molt contents. Jo suposo que parlant del dron, els clients, per el que veiem en la pantalla també, per exemple, una cursa no? ciclista, són més entitats, administracions, empreses més que particulars, pregunte. Correcte, sí, de cara estem treballant des de particulars fins a empreses, inclús passant per, pues hem fet la volta a la clàssica a la Comunitat Valenciana, vam estar donant cobertura a nivell d'imatges de dron, hem estat fent des de partits de futbol, està gastant-se el dron, és algo que està gastant-se en tots els puestos que ens puguen donar permís per a volar i es puga claro. volar, està gastant-se el dron, ja estem veient en camps de futbol, en tota mena d'esdeveniments. I què li queda per demostrar? Sí, no? La veritat que sí, simplement sí. demanem que ens deixen volar, perquè la veritat que on ens deixen volar és una meravella, perquè sí que ens trobem moltes restriccions a l'hora de volar a voltes, però bueno, sempre fent les coses bé, pues sempre poc a poc van deixant-nos volar en més llocs. Anirà ampliant-se, perfecte. Pues Enlairat Produccions, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Seguim nosaltres el recorregut, estem en la recta final d'esta fira Mercagandia dedicada, ja hem vist, la producció audiovisual ha avançat molt i molt per a oferir moltes oportunitats, possibilitats al client. No podia faltar
Cazados, así també. Lluís, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, com estem? Bueno, deia, jo no podia faltar en esta fira Mercat Gandia, Cazados, que és una bona oportunitat, no?, per a mostrar el vostre treball. Sí, és una oportunitat que no podem desaprofitar perquè que la institució ens aporte aquestes oportunitats és indudablement una necessitat que tenim que agarrar i tenim que aprofitar al màxim. Lluís, veiem que sí, Cazados, el que són els events, esdeveniments de caràcter social, és la base del vostre treball. Sí, nosaltres realment la marca Cazados està especialitzada en esdeveniments, sobretot en bodes. Sí, entonces la fotografia social és el nostre fort, encara que venim d'altres disciplines que també controlem, com la fotografia de producte o la fotografia publicitària, sí. Però el que estem especialitzats és, com diu la paraula mateixa, Cazados, en cazar momentos. Sí. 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 Anava a dir-te, hi ha molta pose, evidentment, sí, en aquest sector, però jo suposo que davant un acte, una cerimònia, vosaltres també busqueu el robar el moment. Exactament, nosaltres som, igual que som lladres, també som pescadors, també esperem. El que ens agrada molt en les bodes i en aquests esdeveniments que són únics, ens agrada molt fer un poquet de fotògrafs en el plan documental. Sí. I captar la realitat tal i com va ocorrer aquell dia. Per tant, pues, una de les tècniques que gastem és això, és la de ser uns lladres dels, sí, moments que són íntims, però que també és el que la gent està buscant. Lladres amb permís del propietari. Sí, sí, per supost. Bueno, per últim, veiem, Lluís, així una imatge que jo crec que demostra la professionalitat, que no és plantar-se, fer la foto, sinó que hi ha que mirar la composició, la llum. Sí. És fantàstica esta foto. Sí, esta foto en concret la van realitzar en una de les nostres bodes d'estí. Això es va realitzar en Mèxic, en Varadero. I en Veracruz, no en Varadero, Varadero és Cuba. Va ser en Veracruz, una boda molt, molt interessant que van fer fa uns anys. I en el saló, pues, en el moment del ball nupcial, que és allí en Mèxic, ho criden el First Dance, pues van traure aquesta fotografia on apareix l'entorn, aquesta làmpara tan potent en els personatges disfrutant del moment, del seu moment. Fantàstic. Per cert, hi ha una opinió. Es nota que esteu acostumats a crear escenaris perquè teniu l'estant, sí, com si fos el raconer de casa. Sí, sí, és una cosa que també estem acostumats a crear ambients i aquest ambient i a disfrutar dels ambients ens ho treballem prou, també. Cazados, Lluís, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a disfrutar de la final. Igualment. Gràcies. Seguim nosaltres, ja estem en la recta rectíssima final, mentre les autoritats polítiques municipals continuen inaugurant. Però nosaltres anem al nostre ritme i esperem que vostès estiguin disfrutant. Podem fer una parada ràpida. Així veiem, mobiliari. És important per a crear ambient, com ens comentava Lluís de Cazados, i també allò dels nous formats, com no, la pantalla, que també esdevé una peça fonamental en el que dona de si este sector. Elegant, Events and Music, Custom Service. Estem així. Molt bones tardes. Molt bona vesprada. Des de quan esteu en el negoci? Esteu els dos portant el negoci. Des de quan? Pues farà 11 anys van crear la marca d'Elegant, ¿vale? Però farà 5 anys, ¿vale?, van canviar el que és el màrqueting, la nova empresa, ¿vale?, el mateix nom, sí, però diferent estil. Van crear, pues, tot el que són les pantalles i no dedicar-me sols a lo que és el tema de discomòbils, sinó a més direccions d'empreses, tot l'estil. Clar, veiem, el tema de les pantalles dona per a molt perquè crida l'atenció i és una bona base per al que és l'objectiu del vostre treball. Exacte, a més les pantalles no sols a nivell informatiu, no? Veus com crida l'atenció, sí, que comentaves, sinó que a més amb tot aquest tema del Covid que ha vingut ara han pogut aprofitar-les per a tot el tema de streamings, amb televisions, amb càmeres i després pantalles tant d'aquest tipus com de qualsevol altre puguen fer aquestes conferències, aquestes reunions d'empresa que s'han necessitat fer en la distància, cada un a casa i nosaltres en la de tots. I cada vegada són més les empreses que utilitzen, veiem espais en Gandia que fa uns anys no es veien per a res, era més cosa de fora, no?, d'altres països fins i tot, i ja ho tenim present així en Gandia. Això suposa que anirà més.
Jo suposo que sí, tot apunta a que el mercat va a més. Cada vegada tenim també més empreses en Gandia, cada vegada són més serioses, més grans, i jo crec que cada vegada pues, estem més al dia i nosaltres bueno, procurem estar amb elles, poguent-los donar aquest suport. Vam començar, com comentàvem, no? fa ja prou anys, amb uns micròfonos, una megafonia, una il·luminació, els focos, un escenari, i bueno, pues, fins a si hem arribat, que és el que és l'últim que es demana ara mateixa. Així, bueno, aporteu aquesta part de traure el cap en tot aquest temps de pandèmia perquè els companys, que és el treball, la base més tradicional en temps de pandèmia, s'ha parat totalment, però si heu tingut aquesta eixida. Parlem d'Elegant, no només parlem de streaming, de pantalla, hi ha que crear ambient, hi ha que crear escenari. I així tenim un bon exemple, passem per ací, perquè ho veguen perfectament, comenteu-nos, perquè també forma part d'Elegant, aquesta part. Això és. Tota esta zona és la zona de la nova empresa que estem creant, que es diu El Desván. Tota esta empresa és una empresa nova que ens dediquem a crear escenes efímeres, que és el que ens demana el món dels events també. Tant un event d'empresa el demana en un moment determinat muntar un escenari espectacular, el podem anar a muntar un fotocall ben potent, tot vinculat a la imatge de cada marca, no? És molt important personalitzar-ho tot a la imatge de cada empresa. I bueno, i després dins del món audiovisual també el poder crear un escenari per a una sessió de fotos, un catàleg, una editorial. Entonces, pues bueno, aquesta línia estem treballant ara també. Jo suposo, ja per a tancar aquesta xerreta, que heu de tenir molts recursos per a innovar, per a adaptar-se al que vol el client i no dir mai que no. No, n'hi ha que actualitzar-se any tras any, n'hi ha que actualitzar-se en coses noves, en tecnologia, en formes d'immobiliari, de tot. Il·luminació, n'hi ha que actualitzar-se, si no, és el que des darrere. Perfecte, pues, Elegant, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la fira. Gràcies. Gràcies. Ja ha vist que així tenim de tot, formats més que diferents, tot des del sector audiovisual, fotografia, vídeo, produccions, publicitat, editorial, tot per a aquests moments especials, com pugui ser un casament, una comunió, una empresa que vol dedicar a tots els seus clients o treballadors un moment més que especial. On ho troben? Així, en Fira Mercat Gandia. Recorden, avui tot el dia de dijous, demà divendres també tot el dia i finalitza esta Fira Mercat Gandia, l'última d'esta tercera edició. Continuarem visitant-la quan arribi una nova edició, així, en la plaça Prado. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El Juego del Calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000.